Benvinguts al podcast del Cor al Món, un podcast d'expansió, transformació i amor per a aquells que volem més. Jo sóc la Mireia Tomàs i aquí faig una de les coses que m'agrada més del món, que és comunicar, transmetre allò que em toca al meu món interior i allò que m'apassiona. I tal com us vaig dir a Instagram, ara em ve molt de gust fer episodis molt curts, no?, de allò que em mou en aquell moment, no?, de poder agafar el micro i fer-vos un episodi de 5, 10, 15 minuts, que el tingueu ràpid, no?, i que pugueu tenir aquesta transmissió. Llavors avui volia parlar de rebre la vida tal com és. I és que quants cops m'he barallat amb la vida, quants cops m'he posat de cul a la vida, no? L'he negada, m'hi he barallat i he lluitat, no m'ha agradat, no? Quants cops ho fem, i potser et sents reflectida tu també, perquè també ho has fet, no? De quan estàs vivint un moment a la teva vida que no t'agrada i t'hi poses de cul, no? I t'hi poses en contra i lluites i no t'agrada, i això aquesta lluita et fa estar malament, no? Perquè veus que certes coses o moltes coses de la teva vida no t'agraden i no estàs contenta amb la vida, no? Hi ha aquest sentiment d'injustícia, no? Hi ha aquesta ràbia, no pot ser que la vida em tracti així, no pot ser que l'univers em tracti així. I això porta patiment, evidentment, fa que encara estiguem més estancades i fa que ens tanquem a la vida, fa que ens tanquem a tot, que no puguem rebre, no? I aquí el que m'ha ajudat i el que he vist que m'ho canvia tot és obrir-me a la vida, dir sí al que hi ha, veure la vida com l'amant, no? Com el millor amant, que no et dona el que vols encara, no? Però que vetlla per tu i que ho fa per al teu plaer, no? Ho fa per al teu plaer màxim, ho fa pel teu bé, ho fa per portar-te per aquell lloc que no et penses i que llavors et durà al paradís, no? Ho fa per fer-te jugar una mica i dir-te no, encara no t'ho dono, encara no et dono el que vols. I això és una visió molt diferent de la vida i de l'univers, no? I del que ens sosté, que no mirar-nos la vida com un pare sever que no ens dona el que volem, no? I que ens castiga i que ens renya i que és injust i que no hi ha dret, no? És molt diferent. I quan t'obres a la vida d'aquesta manera, no? Quan dius sí, la vida es torna dolça i la vida no ha canviat, no? És que això és el més fort, no? Que les teves circumstàncies externes no han canviat, però pots veure la vida de manera dolça i et pots obrir a tot, et pots obrir a rebre i reps més amor i reps més somriures, no? I reps més abundància perquè estàs oberta, no? Dius sí a la vida, i aquí hi ha d'haver aquest punt de confiança, no? De dir no ho entenc, puc anant bé, no entenc per què he de viure això, no entenc per què les coses són així, però dic sí, però dic confio en tu, confio en una cosa més elevada, no? Una cosa més gran que jo, una intel·ligència més superior que jo, que sap més que jo, i confio, i aquí hi ha com aquesta exhalació, no? I això té molts paral·lelismes, no? Amb l'energia femenina i masculina, no? Que el femení s'entrega, no? Es deixa caure, s'entrega i confia, i aquí podem veure el màxim masculí com la vida, com aquest amant, no? que ens sosté en tot moment i que vol el bé per nosaltres en tot moment, per molt que a vegades no ho veiem i per molt que a vegades sigui difícil, no? I jo noto que quan puc obrir-me i puc dir sí a la vida, no? A part que la meva vibració s'eleva i que que sento més plaer, no? Estic més alegre, estic més... Sí, més en consonància amb la vida, amb més connexió, no? Però tot flueix, tot flueix. No sóc jo intentant controlar-ho tot, no? I des de la meva part humana i des de la meva part que necessita controlar i dir no, és que jo en sé més que la vida, sinó que aquí hi ha em rendeixo, deixo anar l'orgull, deixo anar el pensar-me que en sé més, vida, si us plau, travessa'm, vida, si us plau, guia'm,
tu saps més bé el que és bo per mi, si us plau, mou-me, no? Mou-me. I de fet això és el que faig també abans de cada taller, abans de cada podcast també, no? De dir, a part de dedicar el podcast i de consagrar-lo i de fer-lo un espai segur i de dir que això arribi, que hagi d'arribar, no? I com més trucs d'aquests màgics, també dic això, vida, si us plau, utilitza'm com un canal perquè pugui transmetre el que necessiti ser transmès, no? I des d'aquí tot flueix. I és increïble, no? Quan podem estar en aquest flow, com les coses passen i com quan respectes els ritmes de la vida, quan respectes com et sents, no? A vegades volem forçar a l'hora de treballar, no? Si som emprenedores o és igual, el que sigui, no? Volem forçar, volem treballar i volem, ens ho posem tot en aquest horari, aquí he de fer això i aquí això, i ara he de gravar això, i ara he de... I aquí hi ha una, com es diu, com una contracció, hi ha un forçar, no? I les coses no surten i m'enfado i no rebo el que vull, no? I en canvi quan deixo anar i confio en el que sento, confio que tot ho faré en el moment en què hagi de ser, les coses flueixen i és una meravella. I evidentment som humanes, no? I tampoc hi ha d'haver culpa en el no poder sempre estar obertes, i això està clar, no? Jo hi he estat molts cops, evidentment, i tinc dies de tot, i per això us en parlo, no? Perquè sé el que és barallar-m'hi i estar-hi en contra, i sé el que és estar oberta i que tot flueixi, que tot vagi com ha d'anar. Sí, així que amb compassió per nosaltres mateixes, però alhora amb aquesta voluntat, no? De cada cop estar més entregada, de cada cop obrir-me més, de cada cop dir sí, i deixar-me caure en aquesta confiança, no? I en aquesta obertura, que és una meravella, no? I llavors ho veus reflectit en el món exterior d'una manera increïble i màgica. Sí, això és el missatge que volia portar avui i espero que t'ajudi. Pots comentar-me el que vulguis, el que t'hagi despertat, els dubtes, sí, tot el que t'hagi despertat, i sàpigues que continuo compartint coses d'aquestes reflexions al meu Instagram, Mireia_Lila, també al canal de YouTube. Sí, i que cada taller, doncs ara mateix la manera de treballar amb mi, no? Doncs és amb un cercle d'essència femenina mensual que faig cada mes, i de fet avui, si penjo aquest podcast avui, farem el de sensualitat, que té molt a veure, no? Amb aquesta obertura també a la vida, i el 12 d'abril, el divendres 12 d'abril a les 7 online, farem el cercle d'essència femenina sobre fer les paus amb el masculí, que fer les paus amb el masculí és fer les paus amb els homes, no? Però també és fer les paus amb el màxim masculí, no? Segons algunes tradicions, que és el cel, no? Que és la vida, que és el que ens sosté, que és l'univers, i poder entrar en aquesta confiança, no? I deixar anar aquesta ràbia que molts cops tenim, aquesta frustració, i entrar en aquesta confiança i deixar-nos penetrar, no? Obrir-nos i deixar-nos penetrar per la vida, deixar-nos guiar, deixar-nos-hi caure. Sí, així que gràcies per escoltar el podcast, em fa molta il·lusió poder fer això i que tu ho puguis rebre. Segueix el podcast a Spotify perquè publicaré molts més episodis com aquest, i si t'ha agradat també posa'm unes 5 estrelles, que sempre em fa molt feliç i em ve molt de gust. Així que també una abraçada, gràcies per escoltar-me.